Aquesta moció tratem de defensar respecte dels productes agrícoles de Turquia i Egipte, que estem davant d'un sistema econòmicament insostenible per competència deslleial. Estos països han d'aplicar tractament en fred unificat com el que hi ha en la Unió Europea i en aquests moments no s'està fent. I a més, cal equiparar les restriccions arancelàries que sempre hissen desfavorables als nostres productes. Per un altre costat, també és un sistema insostenible mediambientalment parlant, amb importació de productes que han sigut tractats amb fitosanitaris no autoritzats per la Unió Europea i que presenta una gran petjada de carboni, una gran despesa energètica en l'exportació de productes de llocs llunyans. També, aquests aspectes cal demanar a l'Estat que es tinga en compte perquè van en detriment del camp valencià, que està lluitant per ser rendible i, per tant, atractiu a l'hora de tindre una continuïtat generacional.